mig centenar de persones s'han solidaritzat aquest dimecres a Cardedeu amb el Centre Social de Can Vies. Aquestes concentracions de suport s'han fet de manera simultània a una cinquantena de municipis del país, arribant també fins a València i Palma. El desallotjament de Can Vies el passat dilluns, després de 17 anys d'activitats, i l'enderrocament de l'edifici l'endemà, van desencadenar els aldarulls a la ciutat de Barcelona. Són 17 anys de fer coses allà a Can Vies i la gent se sent atacada, no? Que una cosa que s'ha anat construint amb els anys, amb un tres i no res t'ho desmuntin. I això a la gent no li ha agradat i s'ha reflectit en tot el que ha passat aquests dies i que està passant i que seguirà passant. Des de dissabte, després que l'Ajuntament de Barcelona es fes enrere amb la seva intenció d'enderrocar l'edifici, els ocupes han recuperat l'espai i han començat la reconstrucció del centre social. Hem decidit que havíem de mostrar suport.